Pau. Marina. Carla. Anna. Atzucac. Al meu costat. Adéu, Pau. Fins Adéu, demà. adéu! Àvia, que no em vens a buscar? No tindré el meu entrepà preferit de xocolata. Àvia, t'espero com sempre. Àvia, que no em vens a buscar? A partir d'aquell dia em sentia trist, em feia mal de panxa i tot era fosc. Sentia ràbia, estava enfadat i no tenia ganes de parlar amb ningú. I vaig pensar en un regal que m'havia fet l'àvia. Jo tenia 5 anys i el vaig anar a buscar. Aquella foto que tenia al costat del llit semblava que em mirés. M'ajudava a veure tot el que havia rebut d'ella. Busco i em pregunto. I estirat al llit, m'imaginava totes les partides d'escacs del diumenge per la tarda, on jo sempre perdia i ella sempre em guanyava, les seves fitxes blanques, però el que més recordo eren les històries que m'explicava mentre jugàvem, com em mirava. I va arribar el dilluns i tornava a l'escola. Ja no estava sol, sentia que davant de la porta seguia donant-me forces l'àvia Rosa. No tenia l'entrepà, però el seu record em feia estudiar moltes matemàtiques. Pau, encara estàs enfadat? Ja no. No veieu que he pintat aquestes figures d'escacs? Que xulo! Us vull ensenyar les jugades que vaig aprendre. Vinga, juguem! Jo les blanques! Ara toca a tu! Ja veus el que he viscut en Pau? Tu també ho pots viure. Cadascú és un món. Adéu!